L'Ateneu neix, de fet, fa 165 anys, perquè es van sumar l'Ateneu Mercantil Barcelonès i l'Ateneu Català, i ara fa 150 anys que vam fer l'Ateneu Barcelonès. O sigui que, de fet, encara que celebrem els 150 anys, perquè és el moment que es fusionen aquestes dues entitats, la tradició que hem heredat doncs, encara ve de més lluny. No? Per aquí han passat presidents, el Pompeu Fabra, el Maragall, han passat el Valentí Almirall, han passat polítics. El Pla, per exemple, quan venia a Barcelona s'instal·lava aquí, al carrer Santana, en un hotel, i anava directe a l'Ateneu. El Pla, el Dalí, el Borralleres, el Segarra, tota aquesta gent permanentment venien aquí i parlaven dels grans temes de debat del país. I, per tant, l'Ateneu ha sigut sempre un focus d'influència tremenda, política i cultural. Hi ha molts reptes. L'Ateneu era molt monolític. Tothom era gran i tot eren mascles, i clar, no toca. Jo sóc la primera presidenta dona, després de 165 anys, ho trobo fortíssim. No només no toca, sinó que ho hem de revertir totalment i posar l'Ateneu al segle XXI. Perquè un dels objectius de l'Ateneu també ha estat rejovenir-lo i que hi hagi un diàleg intergeneracional. Hem posat l'Ateneu al segle XXI amb tot el que fa referència a la digitalització, per exemple, de l'escola d'escriptura, dels actes que fem, dels concerts que fem, etc.